Salutacions bioflàutiques. Bé, com ja parlé en el meu primer episodi, la publicació d'articles és molt important. Tant que s'ha fet popular la frase de o publiques o mors. I per allà aniran els tirs en aquest episodi, ja que vaig a comparar la mort amb la publicació d'articles. I abans de que m'acuseu d'emo, deixeu que m'expliqui. Com a mort d'un article, entenc quan tu has estat moltes hores dedicant-te i molt d'esforç a un experiment i aquest no resulta o bé s'estanca i acaba sent publicable. I no estic parlant de... He fet la meva primera immuno i no m'ha marcat el que m'interessava. Quina merda. Estic més bé parlant de... Després d'haver fet 34 immunos, 306 fotos, 9 per immuno, i analitzar-les i fer l'estadística, no vaig dir diferències significatives. Quina merda. El procés fins a la mort d'un article es pot comparar amb el model de Kubler-Ross. Kubler-Ross, per als amics. Que tracta, bàsicament, de com l'àtom s'enfronta a la mort. I tot i que trobo que és una teoria una mica... vaja, una merda teoria, la utilitzaré com a fil conductor per a comparar com l'àtom s'enfronta a la mort d'una persona i a la mort d'un article. Però com això és una mica diferent del que tinc per costum, trobo que serà necessari un canvi de format, així que... Truca allà el número que apareix en pantalla i recorda tota pauta d'acció. Ups. Salutacions psicoflàutiques expertes i erudites. He dit psicoflàutiques expertes i erudites. Millor. La teoria del model de Kubler-Ross s'utilitza per a descriure el procés d'acceptació de la mort, ja siga per una malaltia terminal, un dol o una pèrdua en general. Consta de 5 fases. Seguint la primera, la negació. Morir-me jo? No pot ser. Aquests anàlisis han d'estar mal, no pot ser. Però si jo me trobo bé... Ostres, i aquest valor tan gran? Hòstia, no pot ser. Hauré fet el test que no toca o m'ha enganyat al copiar les dades de l'Excel? Segona. Ira. Ah! Per què? Me cago en l'hòstia puta. Per què, collons? Merda! Maleïda malaltia terminal. Collons, hòstia! Ah! Per què? Me cago en l'hòstia puta. Per què, collons? Merda! Maleïda estadística, collons, hòstia! Tercera. Negociació. Té que hi haurà alguna manera. Té que hi haurà alguna manera per viure més. No sé, deixar l'alcohol, la sal, fer dieta plana... Alguna cosa més podré fer? Va, té que hi haurà alguna manera. Té que hi haurà alguna manera de tindre un p-valor més menut. A veure, si elimina els outliers, elimina aquests dos individus que no estan equilibrats en el control i faig una transformació logarítmica... Ah, merda, a mi si un p-valor de 0,06, quasi... Vinga, alguna transformació més puc fer, alguna transformació més té que n'hi hauré. Quarta. Depressió. No, per què a mi? Per què m'han de perseguir les desgràcies? No, per què a mi? Per què m'han de perseguir les diferències no significatives? Cinquena. Acceptació. Val, d'acord, he de morir, però això no fa que no puga disfrutar del temps que em queda. Encara tinc projectes que puc realitzar i intentar aprofitar tant com puga el temps que em queda.
Val, d'acord, això no és publicable. Això no fa que en el qual si no el finançament que em queda puga fer algun altre projectet, que sí que em sortirà algo. La mort és inevitable, i quan arriba és el final. Per altra banda, algun dia, al analitzar les dades d'un nou projecte, per fi et donaràs compte que tot encaixa i llavors diràs: ostres, i aquest té valor tan gran? Hòstia, no pot ser? Oui, oui, oui.